L'aigua ha centrat una part important del ple d'abril en diversos punts de l'ordre del dia. Els 5 partits de l'oposició han retret al govern que la decisió sobre el model de gestió de l'aigua s'està fent tard i malament. On més s'ha encallat el debat és en la creació de la comissió que ha d'estudiar les alternatives de models de gestió que la ciutadania haurà de votar en una consulta encara sense data. S'ha aprovat per unanimitat, això sí, després que l'oposició forcés alguns canvis al text, com que la comissió tingui 7 tècnics i 7 representants polítics, un per cada grup municipal, entenent que el tinent d'alcalde, Marc Armengol, ja representa el PSC. No entenem el per què es veta l'assistència del tinent d'alcalde de l'àrea de serveis generals quan aquest tema, a partir d'ara, justament, que sempre l'hem tractat a l'àrea de territori, perquè així s'havia considerat, doncs passarà en molt bona part, a l'àrea 2. No té cap ni peus. I perdonin que els hi digui així, i l'únic que em sap greu és que la proposta que els hi hem fet nosaltres, que era una proposta de consens, pràcticament no s'hagi ni contestat. Estamos a favor de la comisión de estudio, pero como tantas otras cosas que se están haciendo alrededor de este tema y también en otros, las cosas se hacen tarde y muchas veces también se hacen mal. No hay veto. La oposición no veta a nadie. La oposición lo único que dice es que la representación política tiene que ser paritaria. Nada más. Y yo creo que es un mensaje claro y contundente de cara a la ciudadanía de que estamos intentando entre todos hacer las cosas lo mejor posible. Ens hagués agradat en tot cas que la creació d'aquesta comissió hagués sigut abans i havíem de fer aquesta crítica, sobretot perquè entenem que la postura del PSC de no haver-se volgut mullar a les anteriors eleccions sobre la postura del servei d'abastament d'aigua ha portat a la ciutadania que hagi de fer un procés participatiu i ens temem que la ciutadania, quan participi, i ja veurem en quin percentatge participarà, no estarà del tot informada. Hem de celebrar una consulta que encara no té data i que entenem que s'haurà de fer quan sigui possible i encara la ciutadania no sap que s'ha de fer una consulta a la ciutat de Terrassa. S'ha construït un dispositiu digital complex però potent, però encara no s'ha posat en marxa. O sigui, creiem que no podem dilatar més el procés de traslladar al carrer la situació i la responsabilitat que finalment tindrem tota la ciutadania de Terrassa amb una decisió tan important. Després de les insistències d'Esquerra, Terrassa en Comú i la CUP perquè l'alcalde es pronunciés sobre quin model de gestió de l'aigua vol, Jordi Ballart s'ha acabat mullant. No han aconseguit, però, que ho fes el portaveu de CiU, Miquel Samper. I des del grup municipal d'Esquerra Més li tornem a reclamar, senyor alcalde, que faci el favor, si us plau, en primer lloc, de prendre un posicionament, perquè la política és moltes coses i una d'elles és prendre posició. Sense por, no tingui por, senyor alcalde, digui quin és el model que vostè prefereix per a la gestió. Ens agradaria saber si realment fareu vostre el resultat del procés participatiu o si preteneu tenir algun tipus de posicionament vers aquesta decisió tan important i si realment fareu vostre el posicionament d'un procés participatiu que a 6 mesos de la decisió encara no s'ha fet públic, encara no sabem si serà vinculant i encara no sabem exactament quin percentatge de participació requerirà per part de la població. El meu model està molt clar i l'he dit moltes vegades. D'entrada, estaria per una gestió pública directa. Això ho he dit moltíssimes vegades. Ara bé, abans de prendre la decisió definitiva del posicionament del meu partit, el que vull és tenir tota la informació econòmica, tota la informació a nivell legal, quines conseqüències tindrà això per a les finances municipals. Gairebé tots els grups han aprovat desestimar el recurs interposat per Mina contra el decret i acord del ple de febrer, desfavorable a l'increment de tarifes del servei d'abastament d'aigua per aquest 2016. Només s'han abstingut el PP i la CUP. Els populars perquè la decisió pot afectar la viabilitat econòmica de la mina i els copaires perquè s'està admetent que l'empresa té poder tarifari. El ple també ha donat vistiplau a l'informe desfavorable sobre el pla d'inversions de mina que contemplava el desmantellament de les caronades que arriben al dipòsit de Can Boada i de la finca del carrer Societat. Tot i votar-hi a favor, Terrassa en Comú adverteix que s'obre un nou escenari urbanístic que caldrà debatre. La CUP s'ha unit finalment a la resta de forces i s'ha pres per unanimitat un acord de Junta de Portaveus en defensa dels treballadors de Mina Pública d'Aigües de Terrassa. Amb aquest acord in extremis, no ha calgut la intervenció de comissions obreres en aquesta línia, prevista a l'apartat de participació ciutadana. En començar el ple, ha pres possessió del càrrec el regidor de Terrassa en Comú, Òscar Monterde, en substitució de Marc Grau. Per imperatiu legal, ho prometo, seguirem treballant pel canvi i pels béns comuns. Òmnia sunt comunia. Gràcies i sigues benvingut a la corporació.
Abans d'acabar l'any s'han d'adjudicar les inversions que ha aprovat el ple d'aquest dijous. Són 4,3 milions d'euros que es finançaran amb una part del romanent de tresoreria de l'exercici 2015, que va sumar 15,3 milions d'euros. Per tirar endavant aquestes inversions, s'ha donat llum verd als expedients de crèdit extraordinari i suplement de crèdit amb els vots del Govern i Ciutadans i l'abstenció de la resta de l'oposició. Són unes propostes que responen a necessitats de la ciutat, necessitats que es poden veure als projectes, però també responen a un projecte més ampli de tot el que és la vessant econòmica de la casa i, de fet, s'han incorporat propostes que en el debat de pressupost no es van poder adjudicar per una manca de disponibilitat econòmica. Altres també s'han incorporat a partir de propostes de resolució que han vingut en el ple. La sensació que tenim en aquests moments és que cada vegada que l'Ajuntament ha d'abordar un pressupost d'inversió, ja sigui l'ordinari anual o aquest de superàvit, s'ha d'enfrontar amb una ciutat que té un endarreriment brutal d'inversions els darrers anys. Per cert, endarreriment que es deu també a una determinada qüestió de gestió i d'endeutament de l'Ajuntament, no vull incidir més, però cal que no oblidem aquestes mancances de la seva gestió. I per tant, la situació que tenim ara quan abordem les inversions és que l'Ajuntament, la seva preocupació és tapar forats de tot allò que no ha fet en els anys anteriors. Aquest Ajuntament és prou gran i és prou important perquè estigui preparat davant de possibles tancaments de pressupostos. O sigui, quan es tranca un pressupost amb romanent, l'Ajuntament ha de tenir, perquè això no és una cosa estranya, passa molt sovint, ha de tenir projectes prou emblemàtics, prou importants, projectes que generen projecte de ciutat per poder destinar aquests recursos. No? Si no, el que passa i el que acaba passant és que el llistat acaba sent una mica el llistat de la compra, no? Ens hem trobat amb uns diners públics que són de tots i totes, que malgrat podrien anar a cobrir les necessitats reals del nostre municipi, han d'anar obligatòriament a inversions financerament sostenibles. Unes inversions que marca la llei. Ja pot haver persones sense aliments, sense casa, sense accés als subministraments més bàsics, que nosaltres, a la nostra ciutat, hem d'invertir els diners en allò que ens imposen, contra l'autonomia dels ens locals. Nosaltres no podem votar a favor d'aquests expedients de crèdit extraordinari i de suplement de crèdit perquè no s'ha comptat amb l'oposició a l'hora de decidir aquestes inversions. Se'ns ha explicat a posteriori, i està molt bé explicar a posteriori cap a on van destinats aquests calés, però no s'ha comptat per res amb l'oposició a l'hora de decidir on van aquestes inversions. Que cuando una administración hace los números y le sobra una administración como esta, con un consolidado de 200 millones de euros, y le sobra 1 millón o 2 millones de euros, pues puede ser razonable, pero cuando le sobran 4,5 millones de euros, pues dices, pues a lo mejor algo no estamos haciendo del todo bien cuando esas inversiones se tienen que ejecutar en el mismo año. La partida més gran és el 500.000 euros per l'adequació de la via pública als polígons industrials. També passen dels 200.000 euros l'alberg de l'antic poble de Sant Pere, la rehabilitació bàsica de la masia de Can Casanovas, l'adequació i rehabilitació del camp federatiu, la climatització del centre cívic Aurelia Campmany i el manteniment d'edificis educatius. Altres partides menors són la rehabilitació de la coberta de la Masia Freixa, l'enllumenat de l'antic Mercadal de Montserrat, àrees de lliure circulació de gossos, la remodelació de l'arbrat de la carretera de Montcada, l'Anella Verda o l'adequació dels accessos al soterrani del recinte firal. El ple ha tirat endavant, amb l'únic suport del govern i l'abstenció de l'oposició, la compra de 4 autobusos de segona mà per cobrir les 4 baixes dels darrers mesos, algunes per incendi, i abans no arribin l'any que ve els nous vehicles que l'Ajuntament ja ha encarregat. Tots 4 es compren per un import total de 20.000 euros més IVA. Tots els grups han coincidit que el preu és una bona oferta, però l'oposició va més enllà i alerta del risc que, tractant-se d'unitats velles pràcticament amortitzades, puguin donar els mateixos problemes que les unitats que s'han hagut de retirar. Un cop tinguem els vehicles nous en funcionament, doncs podrem decidir què fem amb els vehicles vells i potser inclús, en comptes de vendre'ls com a ferralla, com proposava el senyor Caballero, que és una opció, nosaltres estaríem més per estudiar projectes solidaris, enviar-los a algun país que els necessités, o fins i tot estudiar projectes de caire més social, com pugui ser el bibliobús. Hem comprat autobusos similars als que tenim en aquests moments, únicament per disposar d'una flota una mica més àmplia, però en cap cas per millorar-la. Jo crec que més enllà d'aquests detalls, jo crec que aquest tipus de propostes d'alguna manera són els que ens retornen el nivell de decadència en el que han vostès abocat la ciutat de Terrassa. I aquest és el fet més preocupant.
perquè de fet no estem comprant autos de segona mà, estem comprant rampoines. Jo crec que ni tan sols són gangues, no? Són rampoines. I el problema és que estem comprant rampoines a la desesperada. L'oposició també coincideix que el govern està fent una mala gestió del servei d'autobusos. Tot i així, no han volgut bloquejar l'acord per no perjudicar encara més el servei. Els cinc grups de l'oposició s'han abstingut en el punt de l'ordre del dia per desestimar el recurs contra l'adjudicació del concurs de menjadors escolars a l'empresa CERS, seguint els dictàmens dels serveis jurídics de l'Ajuntament. Això ha permès que el PSC i Convergència i Unió poguessin tirar endavant la proposta que frena el recurs interposat per la Unió Temporal d'Empreses Arcasa Pere Tarrés, una de les participants del concurs. El debat s'ha centrat en si l'empresa guanyadora, CERS, mereixia endur-se el concurs, ja que, segons l'oposició, s'ha escollit només per criteris econòmics en ser la que ofereix més beques menjador. Una mesa de contractació ampla amb participació de les famílies, dels directors, i van elaborar un plec de condicions que després el ple va validar i va aprovar. Per tant, ho van fer en la millor de les intencions i es va posar el tema de les beques. Avui dia dient, home, és que s'hauria d'haver posat lo de les beques o no hauria de saber posat. Bueno, això, a toro pasado, és molt fàcil. Segur que tot és millorable, la labor del govern i també la de l'oposició i també la de les meses de contractació. Segons el nostre parer, el primer error va ser donar la potestat a les empreses amb aquest plec de condicions d'oferir beques. Entenem que no són les empreses les que han de donar les beques, sinó que això ho ha de fer l'administració. Que el que hem de garantir amb els plecs de condicions és que les empreses facin un bon servei i en aquest cas que el servei vagi acompanyat d'un bon projecte educatiu. Una altra empresa que és la que presenta aquest recurs i que era la que anava primera en puntuació per qualitat, per formació de professionals, etcètera, etcètera, en el concurs anava primera i quan arriba el criteri econòmic hi ha una tercera empresa que va en la posició penúltima del concurs que fa una oferta de 500 beques menjador, més del doble de lo que està ofertant l'empresa que actualment fa el servei. Tota l'oposició va manifestar que vigilaria de prop el compliment del plec de condicions per a part de l'empresa CERS. De les 10 propostes de resolució que s'havien de debatre al ple, només hi ha hagut temps per fer-ne 5 perquè l'alcalde ha suspès la sessió quan passaven uns minuts de les 12 de la nit, atenint-se al rom. La moció que més polèmica ha generat ha estat la presentada per Terrassa en Comú en defensa de la sanitat pública a Terrassa i demanant un finançament adequat pel Consorci Sanitari. 4 dels 5 acords han estat esmenats o retirats amb els vots a favor de Ciutadans i de l'equip de govern, PSC i Convergència. La proposta, segons el regidor que la defensava, Xavier Martínez, ha quedat totalment desvirtuada. Martínez també ha acusat Ciutadans de ser la crossa del govern. I que un grup de l'oposició aplaudeixi i voti amb l'equip de govern per desvirtuar les propostes que presentem, em sembla de jutjat de guàrdia, però avui, com que es tractava de fer de crossa de l'equip de govern, d'aquest famós tripartit a l'ombra, doncs llavors avui Ciutadans ho han fet sense cap tipus de complexes. Yo creo que nos equivocaremos y nos enzarzamos en cuestiones administrativas de si es más feo o menos feo de cómo se ha gestionado esta propuesta de resolución en el Pleno del Ayuntamiento. Yo creo que tenemos que llegar al acuerdo de mirar hacia adelante, de mirar hacia el futuro. El malestar també ha estat compartit per CUP, que ha titllat la maniobra de veto a la democràcia. Si l'única eina que té l'oposició, que és presentar propostes de resolució, vostès no fan més que desvirtuar, la primer demanant que retirin la proposta de resolució i després fent esmenes que desvirtuen totalment la proposta, el que estan fent és vetar la democràcia en aquest ple, deixar que no es debati una proposta de resolució. No ho entenem i no és la primera vegada que ho fan. Per Esquerra Republicana Més és important fer un informe, un mapa de la situació de la sanitat pública a Terrassa, encara que s'encarregui a la Generalitat i no el faci l'Ajuntament, després de l'esmena introduïda per l'equip de govern. Nosaltres creiem que no feia falta encarregar cap estudi, aquest estudi es pot fer amb mitjans de l'Ajuntament i fer un mapa de la ciutat
un mapa sanitari de la ciutat d'una forma a partir del que nosaltres coneixem. I el PP ha destacat la pressió de l'oposició per exigir informació a l'equip de govern. Quan en principi, si no fos potser per l'oposició, doncs actuarien d'una forma més relaxada. Per tant, estic relativament content d'aquest bon exemple d'exercici de pressió per part de l'oposició política, que crec que és un dels elements als quals ens devem als nostres ciutadans. L'alcalde ha ofert retirar la proposta si tan aigualida havia quedat amb les esmenes i fer una declaració conjunta de totes les forces després de la reunió de dimecres del Consell de Govern del Consorci. I que després de la reunió ens posem d'acord en fer una declaració conjunta de tots els grups. Intentem recollir algunes de les qüestions que s'han plantejat aquí i tenir més força per exigir junts tot el que després de les seves intervencions he deduït que tots els grups comparteixen. O sigui, aquí hi ha un mínim comú denominador entre tots, que és una defensa clara de la sanitat pública, de qualitat. Terrassa en Comú ha vist bé una declaració conjunta, però ha mantingut la proposta que s'ha aprovat per unanimitat perquè el punt que feia referència a no retallar més drets ni salari als treballadors s'ha respectat íntegrament. Per sobre dels temes tractats, el debat de les propostes de resolució d'abril ha estat agre i farcit de retrets. L'oposició d'Esquerra ha acusat l'equip de govern i Ciutadans de formar un tripartit a l'ombra per desactivar les seves propostes. A més, aquesta sessió ha estat marcada per les acusacions i els atacs personals. Un dels més durs, just abans de suspendre el ple, Isaac Albert i Miquel Samper. Perquè en la seva proposta de resolució vostè començava parlant d'una llei orgànica del 5/2002. I en cap moment parlava de la llei que es va aprovar al Parlament de Catalunya, que tot el que diu aquesta proposta de resolució i tot el que demanen els seus acords és el que diu la llei que es va aprovar al mes de juny-juliol al Parlament de Catalunya. Si jo avui, estic segur que el que li estic dient jo ara no li agrada gaire, però si jo avui, quan hem parlat per telèfon, no li dic lo de la llei catalana, vostè ve aquí avui i surt i fa el seu discurs sense dir absolutament res de la llei del Parlament de Catalunya. Si vostè es vol quedar amb l'autoria de que gràcies a vostè i al nostre desconeixement això s'ha posat a la proposta de resolució, quedi-se-la, però li ben asseguro que no ho és. Ara jo li dic, crec que no és elegant que qualsevol polític d'aquí, qualsevol, manifesti en públic allò que s'han dit als dematins, als passadissos. Crec que no és elegant. Ni aquí, ni al Parlament, ni al Congrés, ni al Parlament Europeu. Crec que això no es fa. Jo crec, senyor Albert, que vostè fa molts dies que ens alliçona a tots. I crec que avui ha arribat el moment de dir-li no alliçoni més. Al ple s'han aprovat 4 propostes per unanimitat de la protecció i foment de la bicicleta com a mitjà de transport alternatiu i sostenible d'Esquerra Republicana Més, la millora del coneixement dels joves de l'oferta formativa i de mobilitat internacional presentada per Ciutadans amb els vots d'aquesta formació del PP, PSC i Convergència, la ja esmentada de Terrassa en Comú per defensar el Consorci i els seus treballadors i finalment la presentada pel PSC i Convergència pel foment de la formació professional, amb els vots socialistes convergents de Ciutadans i del PP. La CUP ha votat en contra i Terrassa en Comú i Esquerra s'han abstingut. L'Ajuntament de Terrassa, per exemple, està en una xarxa europea de ciutadans.